Actualment estem treballant amb el Museu de l'Empordà en un projecte amb dones afectades de fibromiàlgia per mirar com podem fer les activitats que estàvem fent fins ara d'una manera diferent. Des d'una perspectiva, és a dir, el què i el tenim, estem mirant si podem fer diferent el com. Portant endavant aquest projecte, ho fem de forma participada amb diferents membres de l'equip, des de la part de medicina, la part d'infermeria, la part de suport a l'equip de psicologia, tothom qui s'hi vol involucrar. El fet diferencial d'aquest projecte és que l'estem co-creant amb el Centre d'Atenció Primària de Figueres. Això ens permet treballar amb pacients diagnosticats i ser una eina al servei dels objectius que s'han marcat des de l'àrea de salut. La salut entronca amb una de les línies estratègiques principals del museu, l'acció social, i és per això que ja hem creat altres iniciatives com, per exemple, Mindfulness i Art i altres projectes que estem desenvolupant d'art i salut.